Estàs escoltant el magazín de Ràdio Sant Feliu. Passen 7 minuts de les 12 en punt del migdia, seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu i obrim la secció del Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat. Ja sabeu que el Centre d'Estudis gestiona el Centre Cívic Mas Lluí. Doncs justament allà tenim una exposició dins del circuit d'art de Sant Feliu, aquest recorregut que es fa per diversos espais de la ciutat on podeu veure l'obra d'artistes locals i que, per cert, teniu temps fins al 14 de juny. Doncs bé, en aquest centre cívic, el Centre Cívic Mas Lluí, hi ha l'exposició Quan pesen 1.473 quilos. Els encarregats d'aquesta exposició doncs, són... anava a dir el nom d'ells dos, però no, són dos col·lectius. Dos col·lectius, un d'ells és La Revolta i l'altre és Llop. Els tenim avui als estudis de Ràdio Sant Feliu, doncs dos dels membres de Llop. Ells són el Raúl Clemente i la Lucía Vaquero. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Què tal, com esteu? Molt bé. Sí? Fantàstic. Escolteu, Llop, no sé si molta gent... Li sonarà el nom, segurament us devien veure a les festes de primavera, potser els sona d'alguna cosa. En tot cas, primer de tot, no és Llop de Lobo, és Llop de Llobregat, oi? És Llop de Llobregat. Sí. Molt bé. Doncs vinga, expliquem una miqueta com surt aquesta iniciativa de Llop. Bueno, doncs, bon dia. Llop sorgeix, o vam trobar l'excusa perfecta perquè sortís a la llum el Dia Mundial de l'Aigua, ara fa un parell de mesos, aproximadament. I al final, diguem-li que és un col·lectiu, però al final no ens estem constituïts com a tal, sinó som tres persones veïnes de Sant Feliu, les tres, que ens coneixem des de fa temps, i fa temps que projectàvem idees per fer al poble, i amb l'excusa, com dèiem, del Dia Mundial de l'Aigua, doncs vam treure, vam despertar, no?, el treure aquesta idea que al final volem, o habitualment fem, és resumir-ho tal qual com donar-li nom a l'aigua del Baix Llobregat. Es tracta de fer... Doncs vam inventar aquesta marca, que es diu Llop, amb l'excusa per parlar d'aigua, però també per parlar de territori, per parlar de Sant Feliu, del Baix Llobregat, i ho vam fer doncs, això amb tota una vessant comunicativa a través de xarxes, i el primer pas que vam fer així, o que vam sortir una mica de l'oua i ens vam posar-hi cara, és a les festes de primavera. Molt bé, expliqueu-me, què vau fer a les festes? Doncs a les festes vam voler, perquè clar, nosaltres una de les parts que volem explotar és arribar, o sigui, nosaltres podríem ser que, més enllà de ser expertes en cap matèria en concret, tot i que ara estem tractant el tema de l'aigua i en tractarem d'altres, som més expertes en fer arribar els missatges, podríem dir-ho d'alguna manera. I llavors vam creure que fent com una intervenció al carrer, relacionada amb el tema que estàvem tractant, podíem cridar més l'atenció i aconseguir com més comunitat, crear més comunitat al voltant del nostre projecte. I bàsicament el que vam fer va ser treure un estenedor al carrer a la 8 de març, posar-nos un monoblau, que és una mica el nostre uniforme, i deixar allà unes samarretes esteses, samarretes que vam fer de Llop, que és una aigua delicadament imperfecta, com és el nostre territori, com és el nostre entorn i la nostra aigua, que també reivindiquem. I les vam deixar allà per veure què és el que passava, perquè també ens interessa molt saber com reacciona la gent, no?, quan es troba una cosa que no s'espera. I vam tenir com un primer impacte de què és el que pensaven les persones de Sant Feliu o que estaven per allà. Quina va ser la reacció en general? Doncs, una mica de sorpresa, no?, i de lo típic que dius, perquè tampoc no estàs molt acostumat a que puguis com agafar una samarreta, gairebé sempre es demana alguna cosa a canvi, quan costen i quan tal, no?, i al final és com que, nosaltres el que volíem era fer arribar el nostre missatge, perquè després també anirem explicant més coses, no?, i al final el que volem és generar una comunitat al voltant de... Que, a més a més, era una samarreta mullada. Mullada, clar, per això estava estesa, clar, i te l'havies de posar mullada, o sigui, t'has de mullar una mica, que és també una part del nostre objectiu. No? T'has d'implicar, no? Clar. Molt bé, fantàstic. Aquesta exposició, quan pesen 1.473 quilograms?
ja sé que estem en l'operació Bikini, pràcticament, però en aquest, suposo que té alguna cosa a veure, com estava dient, no? Amb l'aigua, amb el riu, potser, amb el riu Llobregat, i em temo que no són peixos, oi? No, malauradament no són peixos. Sí que puntualitzar simplement que el títol de l'exposició és 1.473 quilograms i el quan pesen 1.473 quilograms és una activitat que... Paral·lela, sí, en el mateix centre cívic Mas Lluí, que farà la revolta aquest proper dijous, dia 6, a les 7 de la tarda. Perfecte. Simplement com que estan entrellaçades les dues idees en aquest sentit, la part expositiva i aquesta que serà una activitat dinamitzada exclusivament per elles. Llavors, l'exposició de 1.473 quilograms veu precisament d'una acció que va fer fa unes setmanes la revolta, no sé quin va ser, un dissabte al matí, que ja porten fent un parell o tres d'anys, que és la de la recollida massiva de residus i brossa al riu Llobregat. Doncs això ho porten fent des de fa temps. Elles consoliden i tenen un missatge medioambiental, doncs això, que porten un recorregut ja important, i nosaltres vam dir, ostres, aprofitem aquesta idea per muntar aquesta exposició, no? De quina manera? Aquí està el kit i que, doncs això, convidem a la gent que pugui anar-la a veure, perquè al final sí, es tracta d'una exposició fotogràfica i alguna cosa més, no? Hi ha una instal·lació, una intervenció en una de les sales del centre cívic, però bàsicament és això, parla d'aquesta recollida, no? Massiva, recollida i objectes que ens podem trobar al riu Llobregat diàriament, no? Brossa, residus que... Doncs, que nosaltres, com a veïns del riu, doncs llancem habitualment o acaben apareixent al marge del riu. Entenc, Raül, que les fotografies les has fet tu? Sí, les hem fet conjuntament. Al final són bodegons, no hi ha cap altre tipus de fotografia. No és una fotografia del riu ni de paisatges del riu, sinó són objectes. I sí, són bodegons de residus, bàsicament. La major part dels residus que s'han trobat, què són? Ho dic perquè moltes vegades ens fem una idea del que es pot arribar a llançar al riu, però segurament ens sorprendrem, no?, del que s'arriba a trobar. Bueno, hi ha de tot. O sigui, de fet, els 1.473 quilos és el pes total que es va recollir en aquelles, no sé, 5-6 hores, em sembla que eren 150 voluntaris, 150? 150. I és el pes total, llavors després nosaltres cadascuna de les obres tenen un pes concret i hi ha de tot, o sigui, plàstic, hi ha molt de plàstic, hi ha vidre, però et trobes uns texans, et trobes una sabata de criatura, jo què sé, una pila, un... Al final és una representació, entre cometes, del que es pot arribar a trobar als marges del riu. Evidentment hi ha voluminosos que, doncs, que en el context aquest de l'exposició doncs, no han format part, però sí que som conscients de que s'han recollit doncs, objectes inverossímils. Tipus un matalàs, que dius, però com pot acabar un matalàs al riu? Doncs sí, acaba, perquè no fem molt bé les coses en general, com a societat. No, i de vegades una cosa és el pes de l'objecte i l'altra cosa és el pes ecològic que té aquell objecte. Potser és més petit, però la petjada és encara més gran. El títol de l'activitat que fa la revolta, per això és quan pesen, perquè el pes no és els grams que pesin, sinó tot el pes que implica en el medi ambient. A banda de l'aigua, la vostra entitat, però com dèieu, encara no esteu formats com a col·lectiu, sou un grup de persones, no?, interessades en aquestes qüestions. A banda de l'aigua, hi ha altres temes ecològics que voleu tractar en paral·lel o us voleu centrar en l'aigua? Com dèiem abans, no es tracta només de l'aigua, ha sigut com l'excusa per començar a treballar, per dir-ho d'alguna manera. Sí que és veritat que abans no ho hem comentat o no ho he comentat, però que tot aquest projecte de Llop està vinculat a les comunitats urbanes. Vam veure aquesta oportunitat, no? És una subvenció que dona la Generalitat, on Sant Feliu també s'ha adherit, i vam veure una excusa com per poder trobar vies de finançament per començar a treballar sobre alguna cosa. Nosaltres això ho portem fent des de fa temps, cadascú des del seu àmbit, no? Comunicativament parlant, doncs jo com a perfil més audiovisual, la Lucía potser la part més periodística, i el Gerard Sancho, que no està avui, que és la part doncs, gràfica, il·lustració, disseny,
I fa temps que, no, que veníem coent alguna cosa per treballar amb Sant Feliu, sobre Sant Feliu, sobre el Baix Llobregat, perquè fa temps que hi volíem, ens hi volíem dedicar. I vam trobar aquesta excusa perfecta de la subvenció aquesta de les comunitats per començar a treballar. I és a partir d'aquí, doncs, que vam dir, vam estar valorant diferents idees que teníem, i l'aigua, pel context actual i perquè al final ens vertebra totes, doncs creiem que era important, doncs, començar per aquí. Llavors vam fer aquesta simbologia i vam crear aquesta marca, però que al final no només parla d'aigua, sinó que parla sobre territori, parla sobre el Baix Llobregat, parla sobre Sant Feliu, i ho fem d'aquesta manera. O sigui, al final es tracta de comunicar coses, i ens, pues això, que venim temps treballant sobre això, ens agrada molt, pues, la intervenció al carrer, explicar les coses de manera diferent, i hem començat per aquí. Hem tingut l'oportunitat de fer aquesta exposició, doncs és una primera passa, no? I a partir d'aquí, a veure, sortirem més coses. Anirem passant més cosetes. Molt bé, estarem atents. Entenc que una de les característiques, no, de vosaltres és aquest treball en xarxa, començant perquè esteu dins de les comunalitats, però a més, aquest primer projecte que podem veure públicament, a banda d'aquesta intervenció que vau fer a les festes de primavera, és un projecte que ja és compartit, no?, amb un altre col·lectiu com és La Revolta. Amb La Revolta i amb el Circuit d'Art. Sí, de fet és per, o sigui, perquè a nosaltres ens interessa treballar així, perquè creiem en compartir i en activar la part més associativa de Sant Feliu, i també perquè forma part de l'esperit de comunalitats. D'alguna manera estàvem com obligades a fer-ho, però bueno, que t'ho posen ben fàcil perquè allà tens detectades unes quantes persones que, en el fons, també és cert que, com que hem triat el vehicle, per dir-ho d'alguna manera, de l'aigua, hem vist que tenim molts punts en comú amb moltes altres entitats, i hem començat amb elles. Després tenim a la llarga més projectes, també hem parlat amb moltes altres entitats i associacions de Sant Feliu, i clar, és que és una part fonamental, perquè creiem molt en sumar esforços, i com et dèiem abans, també nosaltres, com que tenim més aquesta part d'explicar el què i no tant de tenir com el coneixement dur de les qüestions, doncs és anar col·laborant per poder donar veu, no?, com ajudar a comunicar els missatges també d'altres entitats i col·lectius de Sant Feliu i del Baix Llobregat. Entenc que no em direu en què esteu treballant, perquè encara està una mica a les beceroles, o esteu... No, perquè l'efecte sorpresa llavors es perd, però quan ho puguem explicar ja vindrem a explicar-ho, Sílvia. Molt bé. Sí que és veritat que tenim... O sigui, el component principal, perquè ens ho facilita així, són les xarxes socials. I com que també va acompanyat de, doncs, tot un treball gràfic, audiovisual, doncs, que nosaltres cuidem i és la nostra idea, doncs comencem per aquí. Sempre diem que hem començat amb molta calma, però sí que fent les coses bé per xarxes, perquè vagi calant el missatge, perquè s'entengui la idea, que a priori pot semblar una mica complicada, però és bàsicament el que he comentat abans, donar-li nom a l'aigua i a partir d'aquí poder explorar vies de fer projectes, col·laboracions plegades. Bàsicament això. A partir d'aquí, doncs, com deia la Lucía, sortiran més coses, i sempre deixant aquest punt, no, de sorpresa, perquè ens agrada fer-ho així, bàsicament. Molt bé. Doncs recordem que aquesta exposició, 1.473 quilograms, la trobareu al Centre Cívic Mas Lluí, dins d'aquest circuit d'art de Sant Feliu, que s'està fent fins al 14 de juny. El trobareu al Centre Cívic Mas Lluí, i que a banda d'aquesta exposició, amb aquestes fotografies i aquesta petita instal·lació, on trobareu objectes, també hi haurà, doncs, en paral·lel, aquesta activitat organitzada per La Revolta, per conscienciar una mica, no, del pes aquest que dèiem ecològic que té, doncs, el fet de llançar o de deixar abandonat al riu, doncs, objectes que no haurien de ser allà, que haurien d'estar on pertoquen. Doncs res, moltíssimes gràcies, Raúl Clemente, Lucía Vaquero, per haver-nos acompanyat. Gràcies a Llop per aquesta iniciativa, i esperem que vinguin moltíssimes, moltíssimes més. Aquí estarem per explicar-les. Perfecte, Sílvia. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Thank you.